estem al peatge. Farem un dels no vull pagar. A veure, quant rato tardem. Bona tarda, no vull pagar. Ara surt, llibreteta, número de matrícula, sense dir res la senyora, molt bé. Són i 36. Import 8,65 des de Reus. Se'n torna per dins de la caseta. Diu alguna cosa? O no diu res? Està fent una mica de cua. Són i 37. Adéu. Semàfor en verd. Perfecte. A la gent, ja sabeu com s'ha de fer un no vull pagar. A la